Una altra data clau en la trajectòria de Subirachs es produeix quan està a punt de fer 60 anys, que l'artista ja té una trajectòria molt consolidada i rep un encàrrec de proporcions extraordinàries, totalment inesperat, que consisteix en fer els grups escultòrics de la façana de la Passió de la Sagrada Família. 30 anys abans, Subirachs havia fet la façana del Santuari de la Virgen del Camino, a León, que amb aquella obra va ser quan va tancar la seva etapa expressionista per entrar a l'abstracció. Doncs bé, amb 60 anys rep l'encàrrec de la façana de la Passió i, com que és una obra de dimensions extraordinàries, molt vistosa, ha eclipsat la resta de la trajectòria de Subirachs. El que ha passat és que, a partir d'un moment, es parlava de Subirachs per criticar-lo o per admirar-lo, però sempre a partir de la façana de la Sagrada Família.